Al carrer Minetes de Granollers hi ha des de fa menys d'un any la pizzeria Garden Pizza. Un establiment més, si no fos perquè acaba de rebre una distinció de l'entitat 50 Top Pizza que valora les millors pizzeries d'Europa. En aquest cas, l'entitat l'ha afegit als seus establiments recomanats amb una valoració d'excel·lent. Doncs ha estat una notícia que tot l'equip ha agraït molt, estem molt, molt il·lusionats, i rebre un reconeixement d'una entitat com 50 Top Pizza que et situïn dintre de les millors pizzeries d'Europa, bueno, et puja una mica l'ego i et dona ganes de seguir treballant com estem treballant i anar millorant a poc a poc. Fer una pizza està a l'abast de tothom, però els italians saben bé que no totes les pizzas són iguals. D'aquí que el secret per elaborar-ne una que sobresurti per sobre de la resta és un ingredient important. El que dic sempre és que es necessita molt de carinyo, molta atenció a la massa i al final treballar bé el producte, no? Perquè al final tothom té accés als mateixos proveïdors i el que ens fa diferents és el nostre tracte amb el producte. Garden Pizza s'ha instal·lat a Granollers des del passat mes d'agost i disposa d'altres locals a municipis de l'entorn de Barcelona.